Proton es va formar el 2015, de fet l'equip de Proton ja té experiència des del 2008 i llavors es va constituir sobretot per un descobriment d'una proteïna marina que és un material que integrem a dins dels panells fotovoltaics, sobretot per aconseguir una segona vida de la placa fotovoltaica. Llavors, amb aquests materials i altres modificacions elèctriques que li apliquem, podem aconseguir diferents resultats. Sempre ens enfoquem a la reutilització del panell i, per altra banda, hem aconseguit també millorar l'eficiència del panell amb condicions climatològiques adverses. Un dels productes que hem desenvolupat a nivell demostratiu per poder demostrar al públic la capacitat d'aquestes noves tecnologies ho hem convertit en forma de taula i li hem posat el nom d'e-Volt. I amb aquesta energia que té el dispositiu, la taula, el que aconsegueix és carregar uns mòbils fins a una totalitat de 4 amb una superfície molt gran, de fet la més gran del mercat, que normalment, si nosaltres mirem al mercat, hi ha dispositius de càrrega multipunt, però que en podríem trobar de 5 punts. Clar, pensem que nosaltres la nostra taula té fins a 120 o més de 120 punts de càrrega. És a dir, tu no la tens que tenir endollada, de fet no la tindries per què endollar mai a la paret, simplement amb la llum que tinguis exterior, la taula funciona.